veus, tot sembla indicar que el Lleida Clown s'acomiada. Així ho ha confirmat a la seva darrera publicació a Instagram, una fotografia en blanc i negre on apareix el clown a l'inici del carrer Cavallers. Aquesta fotografia va acompanyada d'un text on el clown parla en plural, com si hi hagués un grup de persones darrere d'aquest fenomen. Diu que la intenció d'ells ha estat dotar a la ciutat de Lleida d'un toc de misteri i suspens, ja que ens trobem a les portes de Halloween. Diu que hi ha moltes persones que els hi han donat suport i que fins i tot han sortit imitadors, i d'altres que els han insultat, amenaçat, i diu que en part pot ser influenciats per les falses informacions publicades sobre ell a les xarxes socials i publicades pels mitjans de comunicació sobre el fet que l'objectiu del Lleida Clown era espantar. Diu que això li ha servit a tots ells, tots els que hi ha darrere, per adonar-se de que no sempre els mitjans diuen la veritat i de que un no s'ha de deixar emportar i creure tot el que es diu a les xarxes socials i que es difon massivament. Nosaltres des d'aquí, Lleida Clown, et diem que no pots ara aquí dir que tot es tracta d'un experiment sociològic que us ha permès adonar-vos, no?, de la influència que tenen les xarxes socials. O sigui, vosaltres, primerament, quan vau crear aquest perfil, clarament, la vostra intenció es veu quina era. Era la de crear un suspens i un misteri. Ja sabíeu que si els mitjans es feien ressò d'aquest fet, parlarien del fenomen Creepy Clown. No ho heu creat vosaltres, aquest fenomen. És un fenomen creat ja a nivell global, a molts països. I, com ja sabeu, és un tema polèmic, perquè hi ha pallassos que han agredit a persones i d'altres, doncs, que és conegut mundialment que el seu objectiu és espantar les persones que passen pel carrer. A part, ens dieu que els mitjans publiquem informacions falses de que la vostra intenció era espantar. Què penseu? Què voleu que pensem, els mitjans de comunicació? Quina era la vostra intenció? Tornem a repetir, vosaltres heu estat els que heu endegat el fenomen Creepy Clown a Lleida. I com molt bé tots sabem, els Creepy Clowns es dediquen a espantar. A més, tu mateix has estat una imitació del Gijón Clown, que a una altra ciutat d'Espanya ja es va crear, fins i tot has copiat literalment frases que acompanyaven les fotografies. Has copiat les mateixes frases que deia el Gijón Clown. Per tant, no ens culpis als mitjans per difondre falses informacions, perquè un cop se sap que hi ha un pallasso per Lleida, tothom pensa ja en el fenomen Creepy Clown. I només cal teclejar aquest fenomen a Google perquè t'apareguin totes les notícies relacionades amb ensurts, no?, que donen aquests pallassos a les persones. Tothom pensa en això. I clarament la teva intenció ha estat espantar des d'un bon principi. Per tant, d'altra banda, tampoc ens creiem que et retiris, ja que has aconseguit, gràcies als mitjans que segons tu han publicat falses informacions, considerem que t'hem fet un favor, perquè en poc temps has aconseguit un compte a Instagram amb més de 10.000 seguidors. Aquests 10.000 seguidors dubto molt que caiguin en un sac buit, perquè no tothom els aconsegueix i és molt complicat. Això que està passant ara mateix creiem que forma part també de perquè la polèmica continuï i es continuï parlant de tu. I evidentment ho estàs aconseguint perquè ho estem fent, perquè aquí estem tractant el tema. A més, aquesta darrera publicació que has penjat dient adeu està tenint més repercussió que moltes altres. Els comentaris no deixen d'escriure gent que et donava suport, d'altres que s'alegren de que marxis. Sí, com sigui, Lleida Clown, si és un adeu, un plaer haver-te, bueno, conegut no, perquè no et coneixem, però tota la ciutadania de Lleida ha estat entretinguda. Fins i tot, molta gent, la gent més jove, sobretot, seguidors de la nostra pàgina, s'han implicat molt en el fenomen Lleida Clown i fins i tot han agafat l'única gravació de la veu del Lleida Clown existent, que es va publicar en exclusiva al programa versió de RAC1, i han tret els filtres, han netejat l'àudio, han tret els filtres i han aconseguit que en exclusiva sentim la veu, l'autèntica veu del Lleida Clown. Hola amigos, soy Lleida Clown. Os espero cada día en la fría y oscura noche de Lleida, donde muchos me buscan y otros me esquivan. Saludos y dulces sueños. D'altra banda, amb aquesta retirada, aquesta suposada retirada del Lleida Clown,
Ara, tots els altres superherois que han sorgit, tots els enemics en augment que han sorgit i estan sorgint del Lleida Clown per donar-li caça, què faran? Per exemple, ha sortit el Lleida Arbusto, el Spider-Man, el ninot aquell de la saga Saw, acompanyat de l'assassí de les pel·lícules de Scream. Bueno, un fenomen imparable a les xarxes socials i, bueno, molt friquisme detectat per la capital del Segrià. Doncs bé, fins aquí. Nosaltres tanquem ja el capítol Lleida Clown i ens retrobem properament amb més notícies i més veus. Fins aviat.